La consolidació serà ben present a la 61a edició de la Fira Multisectorial de Cambrils. Sota el mateix eslògan i imatge corporativa que l'any passat, el municipi encara l'última setmana abans de l'inici de la fira, que s'inaugurarà divendres vinent amb la presència del president del Parlament, Roger Torrent. Malgrat que la superfície d'exposició es manté, enguany el nombre d'expositors es veu lleugerament rebaixat a 190 empreses presents a l'esdeveniment. Això significa que comptaran amb estants més amples per mostrar els seus productes. Segons els seus impulsors, la fira té dues claus que justifiquen el seu èxit. Quan dic la vessant econòmica és perquè la fira multisectorial és i ha de ser un referent comercial i econòmic, però manté aquesta vessant més social, més cultural, més de retrobament, que genera una gran expectació i que fa que molta gent, petits i grans, vinguin a visitar la fira. Enguany, el sector de benestar i salut, juntament amb l'automoció, guanyarà presència a la fira. També es consolida el projecte NIU, de promoció de talent jove del municipi mitjançant un espai on els nous emprenedors mostren els seus projectes al Parc del Pinaret. En el marc de la fira multisectorial també s'hi afegeixen actes culturals, com per exemple la Festa de la Gent Gran, que se celebrarà aquest diumenge a les diferents exposicions en segell cambrilenc que hi haurà al municipi. Durant els dies que dura la fira, tindrem les tres sales d'exposicions, tot amb ADN Cambrils, diguem-ho així. La sala Àgora tenim els artistes de Cambrils, que ja es va inaugurar fa uns dies. Aquest dijous, bueno, avui mateix inaugurem el col·lectiu de dones Vilafortuny a la sala al pati del Centre Cultural, i divendres que ve el col·lectiu de les dones Amunt, doncs inaugurarem a la sala Àmbits. D'altra banda, la fira comptarà amb les habituals atraccions, la fira medieval i una fira de cervesa i food trucks al Parc del Pinaret.